Si diguéssim que entre la gent de Granollers hi figura el Carpanta, el Zipizape, Don Pantuflo, Petra, criada para todo, us ho creuríeu? Doncs aquests personatges són la creació d'un granollerí notable, que avui ha volgut compartir una estona amb Arxiu. En Josep Escobar, entrevistat per Carles Torra. Senyor Escobar, recordem una mica el Granollers de quan vostè va arribar. Vostè hauria arribar als anys 10. No, a mi em fa l'efecte, em sembla que va ser per l'any 15 o 16. 15. És a dir, que a l'arribar a Granollers, el meu pare era funcionari de Correus i abans d'arribar a nosaltres, doncs els serveis de correus i de telègrafs estaven units, estaven plegats com estan ara una altra vegada. I el meu pare va venir precisament a separar els dos serveis. És a dir, que llavors l'estafeta de Correus es va posar a la plaça dels Porcs, que en deien, que ara és plaça Perpinyà, suposo, encara. I ell va venir això, i hauria ser l'any 15 o 16 quan va passar això. Una vegada ja instal·lats allà, nosaltres, el meu germà i jo, doncs vam anar a escola, vam anar a la Unió Liberal de Granollers, i el meu pare tenia una tia a l'Havana, una germana a l'Havana, que era tia meva, naturalment. La tia d'Amèrica. La tia d'Amèrica, aquella clàssica. I va resultar que el meu pare li escrivia i jo de tant en tant li feia algun ninotet en les cartes. I la meva tia, ¡ay, José María! Que el contestava, que José María, que dibuja muy bien, que tal, que tiene que ser arquitecto, yo le pagaré la carrera de arquitecto. I llavors vaig començar el batxillerat en el col·legi de segon ensenyament a Granollers, que estaven allà en el carrer aquell de la Guàrdia Civil, on hi ha el quartel de la Guàrdia Civil, amb el senyor Rumbau. I va resultar que vaig fer l'ingrés el primer any i el segon any, amb un examen de geografia, recordo que el catedràtic em va preguntar què era l'horizonte. I jo, l'horizonte, ai carai, l'horizonte. I no hi havia manera de que recordés el que era l'horizonte perquè en el llibre no hi era, i no vaig saber contestar. I em va donar una carbassa. I aquella carbassa em va costar la carrera d'arquitecte, perquè quan la meva tia de l'Havana va saber que m'havien donat una carbassa, doncs es va acabar l'arquitectura per mi, sí. I en canvi vostè va ser funcionari de Correus. Sí. Com el seu pare. Sí, com el meu pare, sí. Un dia vaig comprar el Pulgarcito i vaig veure que hi havia escrits de lectors. I jo vaig escriure un conte, un petit conte molt curtet, que el conservo encara, que es titula La mentira. El vaig enviar, el van publicar, caram, i allò em va donar una gran alegria. A continuació d'això va venir un concurs d'historietes del Virolet, que era de l'empresa Begunyà, que feien el Patufet. I en aquest concurs d'historietes de sis vinyetes, doncs també n'hi vaig enviar una. Però això, jo era un xaval de 13 o 14 anys, i el vaig enviar i es va publicar. No vaig tenir premi, però per mi el premi de veure'm allò publicat ja era suficient. Aquesta historieta que em van publicar al Virolet em va donar ànims per llavors, com que a Granollers es publicava La Gralla, i La Gralla, doncs, jo coneixia el seu director, vaja, no hi tenia cap mena d'amistat en aquell temps, però jo el coneixia. I un dia vaig fer un dibuix que també el conservo la reproducció, de la plaça del Bestiar per la fira. Bé, doncs, li vaig portar aquest dibuix, me'l va acceptar, me'l va publicar i esclar, doncs des de llavors jo al veure que ja me'n publicava allò, doncs ja per mi ja va ser una cosa fantàstica, oi? De fet, l'Amador Garrell ha sigut molt important, no?, en la seva vida. L'Amador Garrell en la meva vida ha estat importantíssim. Per aquella època vostè també realitza una pel·lícula de dibuixos animats. Sí, amb en Bosch. La rateta que es comprava a l'Escaleta, sí, amb en Bosch. Sí, aquesta pel·lícula, un dia vaig entabanar en Bosch a fer la pel·lícula aquesta. I aquesta pel·lícula tenia uns 250-175 metres. La vam estrenar al casino
però d'una manera particular, diguéssim, i sí, dintre de tot, va quedar bé. I llavors es va donar la casualitat de que per aquell temps el Centre Excursionista de Catalunya doncs, feia un concurs de cinema amateur. I llavors vaig aprofitar l'ocasió i vaig portar la pel·lícula aquesta en el concurs aquest i vaig tenir la sorpresa de que em van escriure dient-me que el dibuix animat no entrava dintre de la programació del concurs, però que vist l'entusiasme de l'autor de la pel·lícula aquella, que li concedien un premi de... Sí, com a pel·lícula que tenia certs mèrits. Sí, com a pel·lícula fora de concurs, com a pel·lícula fora de concurs, veritat, i una medalla de bronze. O sigui que totes li ponien, llavors, sí, aquella època. Sí. Vostè també col·labora amb el Pepito i l'Esquella de la Torratxa. Sí, això ja ho feia des de Granollers, perquè jo vaig ingressar a Correus quan tenia 18 anys. I a l'ingressar a Correus llavors vaig aconseguir el trasllat a Granollers i vam estar el meu pare i jo al front de l'estafeta de Granollers. I llavors jo alternava la meva feina d'oficial de Correus amb el dibuix. I des de Granollers col·laborava amb l'Esquella i el Pepito. I de tant en tant hi anava a portar els originals i a cobrar el que es pagava en aquell temps, que comparat amb el d'ara, doncs, esclar, era molt poc, sí. A més, sempre les revistes d'humor han tingut la fama de que pagaven molt malament. Sí. Bruguera potser pagaven una miqueta millor. Doncs s'equivoca. Sí? S'equivoca. Bruguera, l'únic avantatge que tenia Bruguera era que donava molta feina. Quan amb un creien que valia per treure-li el suc, perquè la majoria de les editorials pagaven més que la Bruguera, però tingui en compte una cosa, que un ninotaire, si vol viure del seu dibuix, un parell de pàgines a la setmana, no és poca cosa, encara que es pagui un tant per cent més que el que paga en Bruguera. Però en canvi Bruguera pensi que hi va haver temporades que publicava 5 i 6 setmanaris cada setmana. I que, esclar, això representava que sí, no pagava tant com els altres, però et donava més feina i et compensava la feina Vostè va estar un any treballant a Bruguera, em sembla, sense cobrar. Doncs sí, vaig presentar-me a la Bruguera i amb aquell bon home doncs, li vaig ensenyar la meva feina. Ah, caram, sí, home, sí, està bé, això està bé. I molt bé. I mira, te'n publicaré una cada 15 dies que alternarem amb en Martí Bas, que en Martí Bas és un altre dibuixant que desgraciadament també es mor ja, i efectivament, en Martí Bas feia una historieta una setmana i jo publicava l'altra setmana. Però va arribar un dia que jo, en el senyor Bruguera, això ja va durar prop d'un any, i li vaig dir, escolti, no em podria pagar alguna cosa, perquè, esclar, jo llavors encara anava a l'Acadèmia de Correus a Barcelona. Per tant, de Granollers em desplaçava a Barcelona per anar a l'Acadèmia. Al desplaçar-me a Barcelona, doncs m'arribava al carrer Mora d'Ebro, que està allà a Vallcarca, que em donava una passejada d'aquelles, i esclar, arribaven allà, li entregava la feina, i doncs fins la setmana que ve o fins quan fos. I un dia doncs li vaig dir això, dic, escolti, senyor Bruguera, no podria... Home, sí, Escobar, sí, però tingues en compte que mira, en Moreno ja fa més temps que tu que dibuixa per nosaltres. I ara ha començat a cobrar. Bueno, i cobra 2 pessetes la tira, 2 pessetes la tira. Bueno, sí, molt bé, conforme. Abans parlàvem de sort, però potser la pitjor època de la seva vida va ser la que va estar empresonat després de la guerra. Sí, va ser dolenta, però també vaig tenir la flor al trasero. Perquè a mi em van detenir i em van jutjar rojo separatista, i en el policia que em va detenir, jo li vaig dir, oiga usted, yo de rojo separatista nada, yo demócrata y liberal.
Nada, hombre, nada, usted que és demòcrata ni liberal, usted rojo separatista. Bueno, perdoni, ja deixem-ho així. I d'això em van portar a comissaria i després a la Model, i a l'entrar a la Model, quan et fan el registre, doncs entro en filera, naturalment, em planto davant d'una taula que allà hi havia el funcionari que anava prenent nota, su nombre, José Escobar Saliente. Em mira i diu, con que Saliente, ahora es usted entrante. De fet, aquest cognom seu ha provocat certes anècdotes al llarg de la seva vida. Sí. Això del Saliente, molts m'han posat Valiente, però n'hi va haver un que en el carrer Ciutat de Balaguer hi ha un garage, jo hi portava allà els 600 d'això quan el vaig anar a inscriure, i fa la inscripció, pago les pessetes, em dona el rebut, surto, miro el rebut, i el rebut deia, he recibido de don José Escobar Caliente la cantidad de pesetes. Sí. Amb lo de la presó tinguem en compte que vaig anar a judici. Vaig anar a judici i el fiscal em va deixar com un drap brut, perquè, per exemple, una de les coses que em va dir es que yo era uno de los principales colaboradores y de los mandamases de la revista La Esquela de la Torrassa. La Esquela de la Torrassa. Jo al primer moment anava a protestar i dir, no senyor, però després vaig dir, no, Pepito, calla. Calla, perquè a l'Esquella de la Torratxa, si la veuen, aquest tio t'ha demanat 6 anys i un dia i te'n posarà 20. I vaig callar com un mort. Sí, no? Que va estar 18 mesos, no, a la presó? Sí, hi vaig entrar pel març del 39 i em vaig sortir per l'octubre-novembre del 40. Sí. Però no, haig de reconèixer que allò que li he dit de la flor es va mantenir. Sí, perquè jo, miri, en la galeria primera, a la celda número 85, jo hi tenia instal·lat un taller de dibuixants que vaig fer caricatures a tot Déu que hi havia per allà, caricatures allà a tinta, 3 pessetes, i a color, 5 pessetes. Un ninotaire sempre és conegut a través dels seus ninots, que si no aconsegueix un ninot que funcioni, rares vegades la gent se'n recorda d'ell. En el seu cas, els seus ninots estrella són el Carpanta, el Zipizape i la Petra. Sí. Quan sorgeixen aquests personatges? Home, ara vostè ha dit una cosa del nom dels dibuixants, de la popularitat dels dibuixants, i tingui en compte que avui dia, per exemple, jo parlo amb gent de la meva edat, o de gent semblant de la meva edat, i els hi parlo d'en Junceda, els hi parlo d'en Cornet, els hi parlo d'en Llevaries, i ningú sap qui eren. Ningú sap qui eren. I sap per què? Precisament perquè no van crear un personatge, perquè no van crear personatges. Ells feien un humor amb un sentit general, i amb un sentit general la signatura, el lector, la desconeix, passa per alt normalment. I en canvi, sí, li farà gràcia l'acudit, però moltes vegades la signatura l'obliden. I en canvi, quan jo era nano, que a Granollers, a la sala Edison, que vostè ni sap on era, doncs a la sala Edison hi feien aquelles pel·lícules d'en Charlot, del Pamplines, de l'Oliver Hardy, de l'Harold Lloyd, aquelles pel·lícules curtes que ara ja no se'n fan i que és una llàstima que no se'n facin, i aquells personatges sempre anaven repetint-se amb diferents pel·lícules, naturalment. Doncs allò va ser el que va iniciar els ninotaires a crear personatges. I uns dels primers que vam fer això de crear personatges vam ser precisament els dibuixants de Can Bruguera, quan l'any 43-44 es va començar a publicar ja revistes setmanals que estaven prohibides llavors. Llavors no podíem fer revistes setmanals, però l'any 43 o 44 es van permetre. I llavors tots hi va haver-hi com una mena de confabulació,
que tots ja vam anar a base de crear personatges. I també una altra innovació que també va ser la que va donar l'èxit també de l'editorial Bruguera, i era que abans, per exemple, les historietes del TVO, el que passaven a la vinyeta anava escrit a baix amb lletra d'impremta, amb text d'impremta, i en canvi nosaltres no. Nosaltres ja vam començar amb les bufarades, que se'n diu, que també era una manera d'alleugerir la visió de la historieta. El primer personatge que jo vaig fer per l'editorial Bruguera, que hauria ser l'any 44 o 45, no va ser el Carpanta, va ser un que es deia Trifón Polillo. Trifón Polillo? Trifón Polillo, sí. I aquest Trifón Polillo, que encara guardo historietes, aquest Trifón Polillo doncs era una mena d'administratiu. I jo no m'hi trobava bé, perquè jo, per exemple, a mi de Correus el que em rebentava era la part administrativa de Correus. I quan vaig aconseguir el trasllat a Barcelona, ja vaig demanar de seguida el trasllat al servei ambulant. Aquests que van amb el cotxe correu, oi? Doncs per mi allò ja va ser la glòria. Deixar la taula de despatx, per mi ja va ser la glòria, oi? Doncs aquest Trifón Polillo era precisament això, un administratiu. I jo no m'hi trobava bé amb aquell personatge. No m'hi trobava bé, sí. I va arribar un moment que vaig dir, no, has de buscar una altra cosa. I anant rumiant, estàvem en aquells anys tan dolents, de tanta gana, no hi havia manera de trobar un personatge que pogués interessar la gent, era molt difícil. I degut a aquelles pel·lícules curtes que es feien abans, se'n feien unes del Popeye, que tenia un amic que em sembla que es deia Zampabollos. Ah, sí, que llavors li van dir Pilón, també. Ah, el Pilón, el Pilón. Doncs el Pilón aquest sempre menjava. Sí, aquest era un monstre. Sempre menjava. I jo vaig dir, bueno, escolta, aquí passem tanta gana i aquest tio està menjant a tota hora. Doncs jo faré un personatge que no mengi mai. És a dir, que tota la seva il·lusió sigui menjar i que per nafes o per befes que no pugui menjar. I així va néixer el Carpanta. Que, per cert, des del punt de vista gràfic, el Carpanta inicial, comparat amb el Carpanta de després, amb el seu barret de palla i tal, és bastant diferent. Però és que amb això els ninotaires ja ens passa, que primer fem un esquema del personatge, però després de mica en mica i gairebé sense adonar-nos el anem reformant, el anem variant, perquè els mateixos Zipi-Zape, si veiés els primers Zipi-Zapes que vaig fer comparats amb els d'ara, escolti, són diferents completament. I el Zipi-Zape quan sorgeix? Bueno, primer va sortir el Carpanta. El Carpanta. Després va ser el Zipi-Zape. I després del Zipi-Zape, la Petra. Després de la Petra van sortir diversos ja, Doña Tomasa, Doña Trini, no recordo ja, són molts. Bueno, sí, haig de fer una excepció del professor Tenebro, que eren xistos d'humor negre. Aquests no eren historietes, eren acudits. I després també hi ha el Don Óptimo i Don Pésimo, i després el gos Tobi, que era un gos amb reaccions humanes. I Don Óptimo i Don Pésimo, que em costava molt de solucionar les historietes aquestes, perquè vostè imagini's que a Don Pésimo sempre li passaven desgràcies, i Don Óptimo era un panxa contenta, un home feliç, un home que tota la vida era meravellosa. Bé, doncs, de les desgràcies que li passaven a Don Pésimo, Don Óptimo en tenia de treure profit. I ell encantat de la vida, i l'altre no en tastava ni cinc, però el Don Óptimo sí. El Don Óptimo, en vez de l'altre li passaven desgràcies, i ell doncs se n'aprofitava. I és difícil això, molt difícil. Què és potser els personatges més difícils per arrodonir les historietes que ha tingut? Sí, perquè, per exemple, això de passar gana,
això de passar gana, mira, potser és que ja teníem tanta pràctica, oi? Que no era difícil. El Zipizape, jo recordant coses de la meva infantesa, oi? Doncs també, a més que jo crec que els ninotaires, en el fons del fons, som unes criatures tota la vida. I moltes de les coses, se'ns ocorreixen coses que se li ocorrerien a un nano de 10 anys, oi? Igualment com se'ns ocorreixen a nosaltres. És que els humoristes sempre anem a buscar la contrària de la realitat. Perquè Don Pantuflo, per exemple, és absolutament el contrari del meu pare. El meu pare era un home liberal, era un home demòcrata, era un home republicà i tot el que volia, oi? I, per exemple, en els seus fills, jo recordava a Granollers que jo anava a l'escola de la Unió Liberal, Doncs jo parlava amb els altres nanos i ells m'explicaven que quan arribaven a casa tenien de fer l'amistat al pare, que era besar-los la mà. Nosaltres, en el meu pare ni a la meva mare, mai els havien fet amistat, ni mai se'ls hauria ocorregut de que ho féssim. Ells, en els seus pares, els tractaven de vostè o de vos. A nosaltres, el pare i a la mare, els vam tractar tota la vida de tu. Jo era un noi molt sensadet de petitet. No sé, tot el contrari del Zipizape. Però és que jo ja tenia, perquè, miri, escolti, vostè sap el que és. Jo he estat un aficionat al cinema de molt petit, Vostè sap el que és, per exemple, arribar a casa i voler inventar una màquina de cine i agafar un llençol, penjar-lo quan estàvem allà a la plaça de Perpinyà, penjar-lo d'una porta que donava amb un terradet i clavar-lo, i després fer un forat al mig perquè allà hi entrés el sol i posar un tros de pel·lícula i un paper i a veure si es projectava en el paper aquell. Doncs això em va costar un parell de bufetades molt fortes, de la meva mare. Doncs, coses d'aquestes, oi? Però de petit. De petit nosaltres sortíem de l'escola i ens anàvem a jugar a la plaça. I ara no, jo veig els meus nets que surten de l'escola i apa, una altra vegada a fer deberes i deberes. Jo sóc un contrari acèrrim dels deberes. Després, com que encara recordo la carbassa que em van donar a mi, que va ser la causa de que no fos arquitecte, la de l'Horizonte, això mateix, doncs, el Zipizape els hi poso també l'odi a la carbassa, Sí. Tinc entès que hi ha anècdotes bastant saboroses, sobretot del Carpanta, oi? Sí, del Carpanta n'hi ha una molt bona. Resulta que un dia arribo a l'editorial i m'entreguen una capsa de cartró molt ben preparada, amb el meu nom, dibujante de l'editorial Bruguera, ben lligada, em donen la capsa aquella, com que estava ben lligada, em donen la capsa i me l'emporto a casa, l'obro i, carai, a dintre estava plena de mantecades d'Astorga. La capsa aquesta venia d'Astorga. I Astorga, la seva especialitat són les mantecades. I hi havia una carta i el propietari de la fàbrica deia que havia llegit amb un pulgarcito que el Carpanta estava a punt de menjar unes mantecades d'Astorga, però que li va passar no sé què i es va quedar sense poder menjar mantecades. Per tant, enviava en aquella capsa perquè les hi donessin a menjar. Naturalment, ens les vam menjar nosaltres. Fa un moment comentava la seva gran afecció des de sempre al cinema i tinc entès que va fer una pel·lícula que es deia Érase una vez, amb l'Alexandre Cirici Pellicer, que fins i tot va obtenir premis. Sí. Bé, la part del dibuix animat també ha estat una part molt important de la meva vida perquè, en conseqüència de la redeta, jo vaig entrar a treballar a Hispanographic Films, dels senyors Begunyà. Llavors va ser quan van posar el Nodo, el van posar obligatori en els cinemes, perquè abans no era obligatori, i n'hi havia molts que per fer una miqueta de buit al règim, doncs no posaven el Nodo. Doncs llavors els van obligar a posar el Nodo. Doncs amb el Nodo ens van fer la punyeta a nosaltres, perquè, esclar, els empresaris ja amb el Nodo ja en tenien prou com a intermig. I els dibuixos animats doncs, ja van desaparèixer gairebé. I llavors va ser quan els senyors Josep Benet, el polític, i en Cirici Pellicer, junt amb altres senyors que jo no recordo, doncs van crear Estela Films. I amb Estela Films
vam fer la Ventafocs. La Ventafocs hi havia la intenció de fer-la en català, però naturalment va ser impossible perquè li parlo de l'any 49, l'any 49 això. Doncs l'any 49 es va crear Estela Films i es volia fer aquesta pel·lícula en català. No es va poder fer en català i es va tenir de fer en castellà. I després encara vam tenir un altre entrebanc, i va ser que quan vam anar a registrar el nom de la Cenicienta, doncs va resultar que en Walt Disney, que es veu que té una xarxa d'espies per tot arreu, ja s'havia enterat, ja sabia que nosaltres anàvem a fer la Cenicienta. I com que ell també l'estava fent, doncs se'ns va adelantar i va registrar el nom de la Cenicienta. Per això hi ha aquest títol tan estrany d'Érase una vez i entre parèntesis a sota la Cenicienta. I és perquè en Walt Disney ens va guanyar per mà. Vostè és un home polifacètic, hem parlat de cinema, de les historietes, però vostè també ha escrit comèdies de teatre. Sí, he escrit l'Assaig General, Dos quarts de set rapte i L'altra cara de la lluna. Obres que, a més han tingut molt èxit, sobretot amb el cercle d'afeccionats. Sí, sobretot l'Assaig General, perquè l'Assaig General s'ha donat per la tele. L'Altra cara de la lluna es va donar per ràdio i l'Assaig General, que es va estrenar l'any 57 en l'Ateneu de Sant Gervasi, doncs avui dia encara es representa, però naturalment només en quadros d'aficionats. Però a més també puc sentir l'orgull de que s'ha representat a Mèxic, a l'Argentina i al Casal Català de Madrid, i aquest any passat es va representar a València. Més facetes del senyor Escobar, per exemple la d'inventor. Vostè ha inventat coses. Sí, home, doncs mira, jo el primer que vaig inventar, sí, amb una mica de socarroneria, és un cinema, una joguina pels infants. Esclar que parlo de l'any 42 o 43, de l'any 43, que esclar, aquí acabada la guerra, de joguines no n'hi havia, i les poques que hi havia, doncs, eren fetes amb materials dolents perquè tampoc no deixaven importar certs materials, oi? I precisament amb els senyors Bagunyà jo els hi vaig portar un cinema que era el Cinemascop. Aquest Cinemascop, després ja el veurà, doncs és metàl·lic, i les pel·lícules són de paper. I sí, va anar molt bé això. De manera que vam fer dos models. El primer era una miqueta xapusser, diguéssim, però com totes les coses, al cap de temps, doncs, amb el que el fabricava, vam millorar la imatge. I després del Cinescop, llavors vaig fer les bitlles d'escop. Les bitlles d'escop eren unes bitlles normals, però tenien en el capdamunt un capçal de plàstic transparent. I dintre del capçal aquest de plàstic hi havia un dau, de manera que no solament es comptava les bitlles que queien, sinó els punts dels daus, la suma dels punts dels daus més la suma de les bitlles que queien. És a dir que també va tenir força acceptació. Després un xapó, el xapòscop. El xapó aquest, també ja el veurà, doncs és una taula de billar, però, diguéssim, proporcionada a un nen, petitona, oi? De manera que no hi ha tacos, sinó que hi ha les boles es dirigeixen des dels angles de la taula, però de manera que amb un tubo que a dintre hi ha una molla i es dispara des d'allà la bola. Però en el centre hi van
no sé com se'n diuen, les bitlles, diguéssim, i és un xapó. És a dir, jugar al xapó, però sense tacos, oi? Acabem, senyor Escobar, amb l'anècdota aquella del sipi-sapi Ah, que sí. m'ha promès abans de començar aquesta Sí. entrevista. Sí, és una anècdota molt salada. Resulta que jo, per exemple, pels pobles de per aquí la rodalia, doncs més o menys hi faig una mena de xou, que m'ho venen d'això, i faig com una mena d'endevinalles del dibuix, els faig dibuixar un número gros i després del número aquell que volen que en surti, bueno, cosetes així. I després, un cop acabat, doncs normalment sempre et venen amb l'autògrafo, l'autògrafo aquí i l'autògrafo allà. I un dia doncs se'm presenta una senyora amb un nen i mira, el nen que voldria un autògrafo que li dibuixés el sipi-sapi. Bé, sí senyora, sí, molt bé. I agafo el paper i començo a dibuixar el sipi-sapi i llavors aquella senyora continua i diu, perquè el meu nen li agrada molt el dibuix, molt, molt, vostè no es pot imaginar el que li agrada dibuixar. Miri, ara està copiant la Virgen de Murillo, està copiant una Virgen de Murillo i li surt exacta, clavada, clavada, clavada. Sí, molt bé, jo anar fent. I no solament la dibuixa, no, sinó que ara li està donant color. I el color també és perfecte, però igual que el de Murillo. Una mica de silenci i després diu, ell sí que en sap de dibuixar. Molt bona, Carai, si és bona. Carai, si és bona.